Molt bona tarda, codinencs i codinenques. Us parlo des de la sala de plens de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines, on hem muntat tot el centre de control del Pla Local d'Emergències des que avui fa 6 dies es va declarar l'estat d'emergència. Moltes han estat les necessitats que hem hagut d'atendre i que segur tindrem que seguir atenent. Hi ha molta gent gran sola, s'ha creat un grup de voluntaris als quals hem d'estar molt agraïts perquè ens puguin portar a casa menjar o ens puguin venir a assistir en qualsevol necessitat. Ara, si miréssim, els carrers estan buits. De debò, com a alcalde de Sant Feliu de Codines, tinc que donar les gràcies a tothom pel seu civisme, pel vostre civisme que esteu demostrant, a tots els nens que estan a casa treballant amb les escoles, que no estan perdent el temps, sinó simplement estem cuidant la nostra salut. Perquè aquesta és una afronta molt gran. No ens l'esperàvem ni mai ens ho hauríem imaginat, però estem reaccionant. Sant Feliu de Codines, totes les persones de Catalunya, del món, estem reaccionant i estem lluitant contra aquesta malaltia tan terrible que ens ha vingut a veure i sembla que se'ns acabi el món. De debò, moltíssimes gràcies també a tots els serveis d'emergència, tant els municipals, la recollida d'escombraries, la neteja, les urgències que hi ha de l'aigua, a la gent que treballa a les benzineres, a la llum i a tots els establiments que esteu cuidant, que esteu treballant, que esteu posant en risc la vostra salut perquè tots puguem estar ben alimentats, perquè tothom pugui menjar, pugui beure i pugui tenir allò que necessita pel dia a dia. Avui a dia, també avui, que som el divendres 20 de març, també haig de dir que oficialment no hi ha cap cas de persona diagnosticada amb la malaltia del Covid-19, el que li diem habitualment coronavirus. Hi ha segurament molta gent que es troba malament, hi deu haver-hi grips, hi deu haver-hi gent que no sap què té i que està a casa seva, però gent greu que hagi hagut de ser ingressada i que oficialment estigui diagnosticada, a dia d'avui, a les 5 de la tarda, no hi ha ningú. Això no vol dir que tinguem que estar tranquils ni que tinguem que baixar la guàrdia. Simplement vol dir que és la realitat que avui ens trobem. Però això està només començant. És una cosa que ens està interpel·lant a tots i junts ens n'hem de sortir. Però la lluita és molt dura encara.